Sovint he sentit parlar de polítiques socials o polítiques de cohesió social. Són totes aquelles polítiques que tendeixen a evitar que en una societat hi hagi bolses d'exclosos o de marginats. Per tant, per aquestes polítiques són fonamentals els serveis públics, que no són ni un privilegi ni una mercaderia, són un dret per a tota la ciutadania. Des d'Esquerra apostem per augmentar les inversions, per tant, en educació fins a un 7% del nostre producte interior brut, el que equivaldria pràcticament a doblar les inversions en aquests moments, tant per millorar les infraestructures com també per millorar els salaris dels professors. Fem una aposta per l'escolarització pública dels 0 als 3 anys, millorant les inversions en ensenyament i en sanitat i donant compliment a la llei de dependència que fins ara el govern valencià no li n'ha donat. En aquests moments vegem que hi ha molta gent esperant les ajudes de la llei de dependència a mort i encara vegem com molta gent està per rebre qualsevol ajuda que l'equipare en drets a la resta de la ciutadania.